contarem la història d'aquest convent de l'O. De Sant Diego en farem memòria i un poquet de tot el poble, concentrada en aquest rincó. La serena per tumor i la lluita a l'hospital m'ha contat un centenari i un guanyador. Per dinar, per sopar, per sentar harmonia. Per dinar, per sopar, per sentar Els franciscans que arribaren donaven servei religiós, també ensenyaven gramàtica, a llegir i escriure els minyons. Atenció, eren altres temps. A les minyones, no.
Amen. In nomine Patri, et Filio, et Spiritus Sancto. L'excel·lència clàssica. Molt bé! Moltes gràcies! Pilota! A veure, què és això? Si fa sol! Si fa sol no plou. No? El sabís això? Au, miri. Molt bé, pas allà. Veniu, començarem. Preparats?